Bé, doncs finalitzarem la... Se sent? No, ara. Finalitzarem la jornada d'avui amb l'última taula titulada... Perdoneu. Titulada Perspectiva de gènere en la prevenció i postvenció dels suïcidis. Començarem amb la Cristina Garés Calabuig, que és graduada en Psicologia, especialitzada en Criminologia i Sociologia Jurídic Penal. Des de l'any 2014 és investigadora social a l'Observatori del Sistema Penal i dels Drets Humans de la Universitat de Barcelona i des de la seva posada en funcionament el 2016 forma part de l'equip de treball del Sistema de Registre i Comunicació de la Violència Institucional SIDECOVI de la Universitat de Barcelona. Continuarem després amb el Jordi Cerarols Serra, que és diplomat en Educació Social i graduat en Criminologia i Infermeria per la Universitat de Barcelona. Màster universitari en Vulnerabilitat i Salut per la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha estat 15 anys com a educador social a Brians 2 i un any com a infermer de l'ICS en Atenció Primària. Des del 2022 és tècnic de salut de la Subdirecció General de Programes de Rehabilitació i Sanitat, de la Direcció General d'Afers Penitenciaris i, entre d'altres tasques, coordina el programa Benestar, que és el programa transversal pel benestar emocional i prevenció del suïcidi. Finalitzarem amb el Carles Alastuey Sagarra, que és mestre i psicopedagog. Ha treballat a l'administració local durant més de 30 anys recorrent diferents àrees, des de l'urbanisme i el medi ambient fins a la direcció de l'àrea de serveis a les persones. Format en dret administratiu, ha impulsat diversos projectes organitzatius basats en les noves tecnologies i l'atenció a la ciutadania. Ha desenvolupat en paral·lel una gran activitat en el món del lleure associatiu juvenil, membre fundador de l'associació Després del Suïcidi, Associació de Supervivents, actualment és el seu portaveu i coordinador dels grups d'acompanyament a la pèrdua per suïcidi. Comencem amb la Cristina Garés Calabuig. Gràcies. Hem engegat això. Que bon dia a tothom i moltes gràcies per estar avui aquí. Bueno, en primer lloc m'agradaria recordar que, tot i que seré jo qui presenti avui els resultats de la nostra recerca, però l'hem desenvolupat amb quatre investigadores més, també vinculades a l'Observatori, que estan la majoria d'elles aquí. Bé, la recerca que us vull presentar és molt ampla i va donar com a resultat un informe de més de 300 pàgines. Així que vaig intentar fer un esforç per fer el més sintètica possible i presentar-vos a grans trets, no, els continguts de la recerca. Bé, l'objectiu que ens vam marcar va ser estudiar el suïcidi a les presons i les possibles mesures a adoptar en l'àmbit de la prevenció i la postvenció amb una perspectiva de gènere a fi d'identificar bones pràctiques i realitzar recomanacions i propostes de millora a l'actual programa de prevenció de suïcidis. Per assolir aquest objectiu ens vam marcar 11 objectius específics que no em detindré a detallar perquè és impossible. Val, la recerca es va abordar des del marc teòric de la perspectiva de gènere i els drets humans. La perspectiva de gènere és una eina que com a enfocament es mostra cercar que les diferències entre homes i dones es donen més que per la seva determinació biològica per les diferències socioculturals assignades a uns i a altres, assignades als éssers humans, perdoneu. Aquesta perspectiva ens permet comprendre l'impacte diferencial que té el sistema social en la situació d'uns i altres i, d'altra banda, també respondre de manera diferencial a les necessitats que afronten uns i altres en base a aquestes coses. També l'aplicació d'una perspectiva de gènere en l'àmbit dels drets humans, del dret internacional dels drets humans, ens ha permet posar de manifest les limitacions que afronten la majoria de les dones al món per l'exercici dels seus drets i que els impedeixen canviar les condicions de vida en què viuen. Un dels aspectes més importants per a la institucionalització, perdoneu, i materialització d'aquests drets és incorporar el seu anàlisi en les polítiques públiques. I és això el que hem volgut fer a través d'aquesta recerca. A veure què us sembla. Bé, a nivell metodològic, per a la realització de la recerca s'han emprat un gran nombre de tècniques i metodologies d'investigació, totes de caràcter qualitatiu, no hem fet cap tipus d'estudi quantitatiu. En primer lloc vam realitzar una revisió i una anàlisi documental de tota la bibliografia especialitzada en l'àmbit, no, en l'àmbit en qüestió, en la temàtica a estudiar, també de la normativa dictada des del dret internacional dels drets humans, pel que fa al tractament de dones i prevenció de suïcidi a les presons, dels informes publicats per organismes de defensa de drets humans d'àmbit internacional, nacional i local, després de les darreres visites a les presons catalanes, de dues guies, una publicada per l'OMS i una altra per les Nacions Unides perquè fa el tractament a dones privades de llibertat i prevenció de suïcidi a les presons i també de diversos protocols de prevenció de suïcidis. En primer lloc, òbviament, l'aquí de Catalunya,
dels altres dos protocols de prevenció de suïcidis que hi ha a l'estat espanyol i de tres protocols, també hi ha dos protocols de prevenció de suïcidi internacionals. També es va analitzar el pla PRESC o l'actual pla de prevenció de suïcidis a Catalunya. En base a tots aquests anàlisis es van dissenyar tres entrevistes dirigides a professionals i responsables de l'administració penitenciària catalana, de l'àmbit de la sanitat i de la rehabilitació. A l'última etapa de la recerca es van triangular els resultats de tots aquests anàlisis amb l'objecte de realitzar propostes de millora sobre els actuals plans de prevenció. Ara us intentaré presentar una síntesi d'aquestes conclusions. Les conclusions es van dividir en quatre blocs fonamentals i per a cada un d'aquests blocs es va fer una conclusió on s'explica tot el que s'ha analitzat en base a aquesta temàtica i realitzen unes recomanacions relacionades a implementar o treballar amb aquesta línia. Aleshores, me serà impossible, òbviament, parlar de totes aquestes recomanacions i n'apuntaré algunes d'elles que em sembla que aporten una mica més d'informació o s'ajudaran a entendre el tema de cada una d'aquestes conclusions. Bé, el primer bloc de les conclusions es recull la necessitat de que la prevenció del suïcidi dintre les presons s'integri dintre una estratègia integral i multisectorial. És a dir, una estratègia que comprengui un complex sistema d'accions de caràcter molt diferent que afecten a diverses àrees i agents de la intervenció penitenciària. També una estratègia que s'integre o relacione amb altres estratègies que puguin treballar de manera paral·lela, com per exemple els programes que presentaven a les companyes en l'àmbit de la salut mental. És molt important en el desenvolupament d'aquesta estratègia també la participació, tant en la seva elaboració com en el seu desplegament, de diversos agents per poder desenvolupar una estratègia que sigui àmplia, multidisciplinària i multimode. Una estratègia també que compti amb el suport i es dugui a terme amb el suport d'un gran nombre d'entitats del tercer sector que ja tenen experiència en la prevenció de suïcidi i en el treball i l'acompanyament de les persones afectades. O sigui, no podem deixar tota la feina, diguéssim, a mans dels professionals penitenciaris. I també una estratègia que crec que és molt important, i així tots els programes internacionals que hem analitzat de prevenció de suïcidi a les persones funcionen d'aquesta manera, que s'integra també dintre del programa de prevenció de suïcidis més general de la regió. Nosaltres aquí a Catalunya tenim un molt bon programa, es va dissenyar un molt bon pla per a prevenció de suïcidis en l'àmbit general. Bé, les recomanacions que en aquest àmbit hem realitzat, no hem de tindre a detallar-les, però van en el sentit d'enfocar aquest treball en xarxa i també i de promoure la implementació i l'adaptació del Pla PRESC, que és aquell Pla de Prevenció de Suïcidis a Catalunya, al context penitenciari. El segon bloc de les conclusions es recull la necessitat que el Pla de Prevenció de Suïcidis preste una especial atenció al clima institucional dels nostres presons i al benestar de les persones preses. És important o resulta imprescindible crear un entorn penitenciari que no sigui nociu per al benestar de les persones preses i que fomenti i propicia que aquestes persones parlin de la seva salut mental i en cas de necessitar-ho demanin ajuda. Les regles Mandela estableixen en aquest sentit les obligacions que tenen les administracions penitenciàries de tenir en compte les necessitats individuals de les persones preses i en particular d'aquelles categories més vulnerables. I també la necessitat d'adoptar mesures de protecció i promoció dels seus drets d'aquestes persones, diguéssim, que tenen necessitats més particulars. És a dir, un d'aquests col·lectius especials, estem parlant de les dones que tenen certes necessitats especials, però també de les persones amb malalties mentals. Al sistema penitenciari català ens trobem amb una gran diversitat de persones, amb trets de personalitat, condicions de salut, habilitats i competències molt diverses que a la pràctica conviuen amb els mateixos espais. Aquesta situació acaba generant una gran tensió en aquests espais i augmenta la conflictivitat. I el que em sembla més important, impedeix als operadors penitenciaris oferir aquest tracte diferencial que necessita cada categoria de persones privades de llibertat. Pel que fa a les recomanacions, algunes de les que realitzen en aquest àmbit serien adaptar els índexs de benestar generals al context penitenciari. Ja existeixen uns índexs per mesurar el benestar a fi de disposar d'un índex de benestar de cada centre penitenciari o fins i tot de cada mòdul o departament que ens permeti detectar necessitats específiques d'intervenció. També oferir una àmplia gamma de programes per promocionar la salut i el benestar dins de la presó, destinats a augmentar la confiança i l'autoestima, desenvolupar mecanismes d'afrontament i millorar també les habilitats personals i les competències claus de les persones preses. També, com ja n'ha sortit molt reiteradament, garantir la correcta separació de les persones preses, però no tan sols atenent a variables com el sexe, sinó atenent altres variables com pugui ser l'edat o la presència de malaltia mental o com també altres característiques que puguin requerir una atenció diferencial i un tracte diferencial.
Al tercer bloc de les conclusions desenvolupem la idea o la necessitat de que la perspectiva de gènere s'apliqui de forma transversal a tot el model d'execució. Aquesta ha sigut una temàtica que ja n'ha sortit reiteradament al llarg de totes les ponències, així que no em detindré a donar molts detalls, però el que és evident és que tenir en compte la perspectiva de gènere en l'execució penitenciària comporta la necessitat de prendre consciència de la diferent situació que viuen amb dos col·lectius. No és que ens centrem directament sols amb les dones, o sigui, simplement que la mirada sempre s'havia focalitzat amb els homes, però hem d'entendre les problemàtiques i les coses que afecten de manera diferencial a tots dos. També hem de treballar per acabar amb el biaix de gènere i amb els rols patriarcals. També això implica la necessitat d'adaptar tots els plans, tots els programes i les activitats que realitzen a les presons des d'aquesta perspectiva de gènere, no? Això ha anat sortint també. En aquest sentit, hem identificat bastants carències, però una d'elles és un dels aspectes que comentàvem abans, no? I és el fet que, tot i que les dones tendeixen a protagonitzar incidents molt més violents que els homes, els mitjans coercitius i el sistema disciplinari acaba aplicant-se en més situacions, més contra les dones que contra els homes. I aquí podem detectar que alguna cosa no està anant molt bé. Pel que fa a les recomanacions en aquest àmbit, com veureu, són moltíssimes, no les he deixat aquí perquè les llegiu, perquè és impossible, les podeu consultar a la recerca, però ensenyalaré soles algunes d'elles, no? Una d'elles seria, que ja n'ha sortit moltes vegades, adoptar mesures per garantir l'adequada separació de les dones de manera equivalent a la dels homes, o adaptar els protocols de seguretat dels centres penitenciaris tenint en compte aquest aspecte de que les dones representen un menor risc per la seguretat, o garantir que a tots els centres penitenciaris les dades de registres del protocol de prevenció de suïcidis es disgreguen també tenint en compte la variable gènere. Això ens permetirà continuar actuant de manera diferencial. Al quart bloc de les conclusions es recull la necessitat de que tot el personal penitenciari rebi l'adequada formació. Resulta imprescindible, bueno, això també n'ha sortit molt, garantir una capacitació i una formació adequada de tot el personal per brindar un tracte adequat a totes les categories de persones preses. Cada tipus de persona necessita tenir en compte, o sigui, que se tinguin en compte factors diferencials, no? Cabria destacar en aquest sentit les carències identificades en la formació de tot el personal penitenciari en l'àmbit de la prevenció del suïcidi, especialment pel que fa a la gestió de conductes autolesives o altres senyals d'alarma del suïcidi. Aquest és un tema que ha sortit en la primera recerca, no? Perquè fa a utilitzar el sistema disciplinari per gestionar senyals d'alarma com serien les autolesions, no? Algunes de les recomanacions que en aquest àmbit realitzem, perdoneu, perquè me... Així estan aquí. Serien oferir una capacitació específica a tot el personal que treballa en grups específics de persones preses, ja siguin dones, joves, persones amb patologies mentals o estrangeres, ampliar la formació de tot el personal en perspectiva de gènere, així com en diversitat sexual i identitat de gènere, o oferir formació permanent i continuada al personal penitenciari per a la detecció del risc de suïcidi i acompanyament de situacions de crisi. Al cinquè bloc de les conclusions en recullen tots aquests aspectes que resulta imprescindible tenir en compte en el context de l'avaluació de totes les persones preses, així com altres mesures que s'haurien d'adoptar al moment de l'ingrés de qualsevol persona a un centre penitenciari. L'evidència demostra que l'ingrés a la presó és sempre una situació que genera un elevat impacte en les persones preses i pot arribar a ser especialment traumàtica, i és una situació també que generalment fa augmentar el risc de suïcidi. Com demostren les dades, hi ha moltes més probabilitats que les persones es treguin la vida en aquesta etapa. És per aquest motiu que tots els protocols de prevenció de suïcidis presten una especial atenció a aquesta etapa de l'internament i han d'estar enfocats o han de prendre mesures que vagin tendents ja a minimitzar aquest risc. Diguéssim, ens trobem que atenent a la variabilitat, perdoneu, que presenten els factors de risc en la conducta suïcida al context penitenciari, per poder identificar aquestes persones en risc, resulta necessari la creació de perfils de risc a través d'una sèrie d'amplis factors que interactuen, incloent-hi factors socioculturals, condicions psiquiàtriques, biològiques, genètics i d'estrès social. També les eines o instruments que utilitzem per realitzar aquestes avaluacions han de contemplar totes aquestes variables. En aquest sentit, són diverses les carències que hem anat identificant. Ens trobem això, que tot i que les dones preses tenen major prevalència que els homes de malaltia mental, salut mental, drogadiccions i autolesions, o d'haver estat víctimes de violència sexual, com han evidenciat les recerques anteriors, les regles del procés d'ingrés, les nostres regles, no contemplen disposicions específiques en aquest sentit. O sigui, aquí necessitem fer una adaptació. Ja. Després ens trobem també que el protocol a seguir davant d'una detecció de risc estableix la necessitat de dur a terme sempre una avaluació clínica del risc. Aquesta avaluació aquí a Catalunya es porta a terme mitjançant escales generalistes.
no, com les típiques escales per valorar que has intentat, has pensat en suïcidar-te. Bé, la literatura científica ens demostra que aquestes escales tenen molt baix, o sigui, que no són útils, que no ens serveixen, que hi donen una sensació de falsa seguretat, mostrant una efectivitat molt limitada per identificar les persones en risc. Perdoneu? Sí. Vale. Entre recomanacions que realitzen, algunes de les que m'agradaria assenyalar seria la necessitat de garantir l'existència d'un protocol d'acollida a les presons, és a dir, un protocol d'acollida a les persones que ingressen per primera vegada a la presó, en el qual s'atengui totes les seves necessitats, se'ls faciliti tota la informació que puguin requerir i entre ella pues, tota la informació en relació als recursos als que poden accedir, quin és el rol dels diversos professionals, pues tot això. També adaptar tant les avaluacions generals com les escales d'avaluació del risc de suïcidi a la categoria gènere, així com altres perfils que tinguin en compte variables com l'edat, l'ètnia i evitar l'ús de les escales generalistes, que com dèiem tenen, que han demostrat escassa efectivitat. Garantir també que sempre que es detectin antecedents d'abús o violència s'ofereixi a la persona un assessorament i suport psicològic especialitzat. No vol dir això que totes les persones que han passat per aquestes situacions necessiten aquest suport, però sí que se'ls ofereixi. Al sisè bloc de les conclusions, recollint tots aquests aspectes relatius a l'atenció mental, a la salut mental, perdoneu, als centres penitenciaris. Tampoc em detindré molt aquí perquè crec que la recerca i les companyes anaven molt en la línia del que nosaltres comentem, doncs crec que donaré alguna pinzellada també, però igualment s'ha evidenciat la manca de seguiment continuat en l'àmbit de la salut mental i la necessitat de dotar als professionals de més recursos terapèutics per superar l'abordatge exclusivament farmacològic. Per reduir les morts a la presó resulta imprescindible que les persones que tenen episodis aguts de malaltia mental puguin accedir ràpidament a teràpies, atenció personalitzada i es dona aquest acompanyament, no? Que a més d'actuar com a mesura preventiva davant d'una por futura conducta suïcida, també actua com a mesura de tractament, òbviament. Pel que fa a les recomanacions, en destacaré dues. Crear unitats de salut mental a tots els centres penitenciaris de Catalunya, no tots alguns dels centres, i oferir programes de suport telefònic gratuït i en línia per a totes les persones preses amb malestar emocional de forma coordinada amb el 061 o el codi de risc de suïcidi. És a dir, que aquestes persones, igual que qualsevol persona que esté mal exterior davant d'una situació de crisi, no hagi d'esperar a que algú que puguis telefonar-te a un telèfon com qualsevol persona que esté mal carrer i on t'atenguin i te puguin assessorar. Al setè bloc de les conclusions s'han sistematitzat totes aquelles mesures per gestionar el risc i la prevenció de les conductes suïcides al sistema penitenciari que han estat identificades com a bones pràctiques. Aquest bloc és molt ampli i s'ha subdividit alhora en 7 sublocs. Us presentaré les idees una mica clau que hauria de tenir qualsevol programa, qualsevol pla de prevenció de suïcidis. En primer lloc, la importància de que els plans siguin individualitzats i centrats en la persona. Ja n'hem parlat d'aquest tema molt, però cada intervenció ha d'estar enfocada, o sigui, s'ha de realitzar un estudi de la persona i veure quines són les seves necessitats específics, quins són els factors de risc que presenta, però també veure quines són les seves potencialitats. Vull dir, si sabem que un factor de risc del suïcidi pot ser estar allunyat de la família, doncs si treballes el vincle amb aquesta dona, segurament estaràs treballant per reduir el risc del suïcidi. Les intervencions tampoc no poden ser les mateixes per a homes i dones, hi haurà factors comuns, però hi ha factors diferencials que s'han de tenir en compte i no podem generalitzar qualsevol intervenció. Després també s'ha demostrat clau la participació de la família i altres persones properes a la persona presa en aquest pla d'intervenció, igual que en la detecció. La família és clau, tant pel que fa a la detecció d'una possible senyal d'alarma com pel que fa al tractament i l'acompanyament de la persona. Els professionals penitenciaris no poden fer tot allò, no? En tercer lloc, es desenvolupa la idea de la necessitat d'evitar l'aïllament. L'aïllament ha demostrat ser un mètode inadequat, així com inhumà, per prevenir el suïcidi. També la pràctica de les contencions mecàniques o les subjeccions mecàniques prolongades, una pràctica que està completament rebutjada per organismes de drets humans. En quart lloc, es destaca la necessitat d'incloure mesures per garantir la implementació d'una supervisió efectiva de les persones en risc. Aquí a Catalunya aquesta supervisió, aquesta observació, es realitza mitjançant càmeres de videovigilància que també capten el so. Tanmateix, aquesta pràctica no és recomanable, no es considera una bona pràctica.
perquè limita la interacció, o sigui, l'observació, l'acompanyament d'aquestes persones en risc no es pot limitar a una mera observació, sinó que s'ha de fomentar i aprofitar el contacte humà per permetre aquesta autoexpressió, per permetre aquest acompanyament i aquesta detecció. Pel que fa al personal, que serà l'encarregat de realitzar aquesta observació, també és molt important que aquest personal sigui seleccionat atenent a les característiques de la persona presa, atenent a variables com també el gènere, l'edat o altres possibles situacions traumàtiques, com parlàvem abans. Has de mirar qui serà aquesta persona que haurà d'interactuar i haurà de veure com avança la persona presa, diguéssim. En cinquè lloc, recollint totes les mesures relatives a fomentar el suport entre iguals com a estratègia d'intervenció. Aquest tipus d'intervenció s'han demostrat efectives per reduir els comportaments de risc, tenint un efecte positiu tant en les persones destinatàries com en qui proporciona l'ajut. Són moltes les experiències que han validat l'utilitat d'aquestes mesures en el context penitenciari. Una de les figures que ha demostrat la seva utilitat i que està estesa a tots els sistemes penitenciaris és la figura de l'intern o la interna de suport. Aquestes persones són generalment els companys o companyes de cel·la de la persona en risc i actuem com a acompanyants, diguéssim, en tot aquest procés. Ens trobem que aquí a Catalunya, tot i que existeix en si aquesta figura, però no ha estat desenvolupada, la majoria de centres de sistemes penitenciaris sí que han desenvolupat aquesta figura i se li ha dotat de moltes coses, però aquí estem a l'espera que es creï un protocol. O sigui, sabem que la intenció és aquesta, però s'ha de seguir treballant cap aquí. En sisè lloc, es destaca la necessitat que el seguiment de les persones en risc sigui sempre multidisciplinari, així com de registrar totes les actuacions i totes les decisions que es prenen respecte a cada cas. És primordial que a les revisions dels casos participin totes les persones rellevants implicades en el tractament d'aquesta persona. Això ens permetrà una visió més holística. Pot ser el psicòleg, que pot tenir molta informació per la seva professió, però ha vist aquesta persona un mes. En canvi, el professional de vigilància que interacciona amb ella la veu cada dia. Però aquestes persones no participen mai d'aquestes revisions, diguéssim. La família no hi participa, que té molta més informació que mai arribarà als professionals, o l'intern o interna de suport que està acompanyant aquesta persona. Una altra qüestió que considerem molt rellevant és la necessitat d'enregistrar i documentar totes les actuacions i les decisions que s'adopten, com comentava. Aquesta manca de registre i documentació de les actuacions dificultarà qualsevol possible investigació posterior per veure què estem fent mal, què ho podríem fer d'alguna altra manera. No? Si no ho tenim tot clar i protocolitzat, és difícil, sí que això és molta feina i molta càrrega de treball per als professionals, però si de veritat volem seguir treballant aquí, en aquesta línia. Val, el setè i últim bloc de les conclusions d'aquesta etapa. Val. El setè i últim bloc relatiu a les mesures a adoptar recullen aquelles mesures a adoptar en el moment de l'escarcel·lació. Al igual que el moment de l'inglès, el moment de l'escarcel·lació també és un període de gran canvis, que si no va acompanyat d'un treball previ també pot fer augmentar el risc de suïcidi. És per això que és molt important treballar prèviament a l'ingrés, no en els dos mesos anteriors en què la persona ha de sortir. I també, com ja comentàvem abans, aquest moment suposa el risc de deixar-se el tractament i seguiment a la persona no una vegada sortir de pressió. Per això s'ha de treballar també amb entitats externes per garantir aquesta continuïtat. Val. Les recomanacions en aquest àmbit, com veieu, són moltíssimes i no em detindré a detallar-les. Continuaré, perquè si no, no em donarà temps. He vist que sols ens queden 5 minuts, podeu llegir-les. Val. Ah, sí, sí que m'agradaria... No, seguim, perdoneu, eh? Finalment, a l'últim bloc de les conclusions, desenvolupem totes aquelles mesures a adoptar en l'àmbit de la postvenció. La postvenció són totes aquelles accions que es porten a terme un cop la persona s'ha llevat la vida per tal de proporcionar suport i acompanyament a les persones properes. Ens sent també pertinent incloure en aquest àmbit, no, en l'àmbit de la postvenció, tot el procés d'investigació del cas. La mort d'una persona per suïcidi té un impacte en tot el seu entorn. El context penitenciari es veurà afectada la família i els seus estimats, els companys, les altres persones privades de llibertat, així com els professionals penitenciaris. És per això que el treball de la postvenció s'ha de desenvolupar en aquests àmbits. Pel que fa a les recomanacions, en destacaré tres, que seria integrar les entitats del tercer sector en l'àmbit del treball de la postvenció, que és una cosa que ja es fa, però integrar-les més i protocolitzar la seva participació també, perquè això no ho ha assenyalat, però una de les deficiències que hem trobat aquí és això. Ja el sistema penitenciari català es fan moltíssimes accions en l'àmbit de la postvenció, la recerca ens ha pogut, però cap d'aquestes accions estan protocolitzades i contemplades aquest protocol. Això acaba derivant en una àmplia discrecionalitat per part dels professionals.
Després també garantir que la comunicació d'una mort de la família o aquests estimats es faci sempre per persones adequadament formades per fer-ho i que s'ofereixi a la família tota la informació possible, així com l'acompanyament que pugui requerir, i assegurar que es donin a terme les investigacions pertinents per esclarir els successos que s'han donat per arribar a aquest suïcidi. És necessari que la investigació tingui utilitat crítica en la millora del protocol, no? I que no sigui simplement un registre dels fets. Val. Per acabar, m'agradaria dedicar els últims dos minuts a mostrar-vos aquesta taula que vam decidir aportar als annexos de la recerca, perquè, com heu vist, la recerca ha estat molt ampla, ha abarcat una multiplicitat de temàtiques i tot i que totes les temàtiques s'han analitzat sempre des d'una perspectiva de gènere, sabem que pot generar la impressió d'aquesta pèrdua, diguéssim, de sentit d'adaptar aquest protocol en perspectiva de gènere, no? És per això que vam voler aportar aquesta taula on es sistematitzen moltes coses que s'han abordat al llarg de tot l'informe i que permet destacar aquestes diferències que hi ha entre homes i dones. Òbviament no puc comentar tota la taula que podeu consultar als annexos del nostre informe, però sí que m'agradaria destacar-ne alguna d'elles a mode d'exemple, no? Bueno, en primer lloc podeu veure que en color gris hi ha la variable, diguéssim, a analitzar. En alguns casos també es detalla alguns aspectes generals, que serien generals per a homes i dones, però que considerem d'especial de rellevància, i hem posat en taronja els aspectes diferencials en cas de les dones i en blau els aspectes diferencials en el cas dels homes. Pel que fa al procés suïcida, resulta arribar a remarcar que la població general, les dones realitzen més intents de suïcidi que els homes, malgrat que els homes tenen més probabilitat de morir. Al context penitenciari, les dades del sistema penitenciari espanyol ens posen de relleu com, tot i que les dones acostumen a s'acullen amb més probabilitat als programes de prevenció de suïcidis, hi ha moltes més dones que suïciden que estaven en un programa de prevenció de suïcidis que d'homes. Sí, hi ha alguna cosa aquí que tampoc no els està funcionant bé. Hem parlat també en diverses ocasions de la victimització prèvia, no? Que és un factor que ha sortit diverses vegades i s'ha parlat de la victimització en el cas de les dones. La victimització prèvia és un factor de risc tant en el cas d'homes, com demostraven les recerques, ja estic acabant, com parlaven en les recerques anteriors, no? És una cosa que és una variable que es dona molt més en el cas de les dones, però sí que també hem trobat evidències en què diuen que, per exemple, el que fa a l'abús sexual infantil està més vinculat amb el risc de suïcidi o fa augmentar més el risc de suïcidi en el cas dels homes. Per exemple, és un factor que escassament se té en compte. També la presència de trastorns mentals ha estat identificada com a factor de risc, que també es dona més en les dones, però aquí hem de tenir en compte que, com també s'ha parlat molt, els homes tenen menys tendència a demanar ajuda i el que pot fer que moltes vegades es troben infradiagnosticats i això també s'ha de tenir en compte. Val, i simplement per acabar, som molt més, m'agradaria remarcar les diferències pel que fa a l'àmbit de la intervenció. Com he comentat diverses vegades, la intervenció tampoc no pot ser la mateixa per a homes i per a dones, mentre que per a les primeres s'evidencia la necessitat de prestar especial atenció a la salut mental, abordar els processos de victimització prèvia o evitar la seva infantilització i sobreprotecció, en la intervenció en homes es recomana treballar especialment l'àmbit emocional, fomentant l'expressió i regulació emocional, treballar la importància de demanar ajuda, el desenvolupament d'estratègies d'afrontament positives i promoure la corresponsabilitat familiar i el treball de cures. I ja està. Gràcies. Perdoneu, la... Gràcies, Cristina. Continuem amb en Jordi Cerarols. Bé, jo primer de tot... No sé. Sí, primer de tot... Bueno, fer una reflexió de la prevenció del suïcidi i de la perspectiva de gènere, perquè crec que a les persones catalanes actualment és una entelèquia. Vull dir, no hi ha un centre de dones, el centre on estan les dones era d'homes, que en el seu moment va ser d'adolescents i venia de... Aleshores, les estructures de gènere, en quant a presons, no contemplen que sigui un espai amable per a les persones dones o persones de divergències en gènere. A banda d'això, es barreja la prevenció del suïcidi, que està en la cresta de la ola en aquests moments, perquè portem 11 morts aquest any i d'aquestes morts dos han sigut dones. Aleshores, barrejar aquesta temàtica, aquesta taula, és una oportunitat, però també és un repte, eh? És difícil. Vale. Actualment, la situació actual davant del suïcidi és que teniu un estudi en AIS que es va presentar fa un mes,
i és un estudi molt interessant que parla de la fotografia de les 54 morts que hi ha hagut en els darrers 5 anys i és molt recomanable perquè és una fotografia molt actual de quina és la persona que es suïcida a les presons catalanes. Jo tiro d'històric 3 anys, però l'any 2022 van morir en un total 15 persones, tot i que aquí ja comença un dubte, perquè van ser 14 persones dins de presó, en medi ordinari, i una persona en llibertat condicional. I perquè veieu com són les coses, per depèn de qui aquest amor és nostre, per depèn de qui no ho és. Aprofito per dir perquè la llibertat condicional, l'apropament al medi comunitari, els permisos, comentava la Cristina, s'ha dit arreu de les jornades, és un factor de risc i no és un factor protector. Els hi fa por, i a les dones els hi fa més por encara, sortir de permís. Llavors hi ha un risc de suïcidi molt elevat. L'any 2023 van morir 6. Remarco que el 2022 van morir 13 homes 6, 2 persones trans, que tampoc s'ha parlat gaire aquesta jornada de les divergències de gènere, o poc, crec, i cap dona cis. Però l'any 2023 sí que d'aquestes 6 persones, 4 van ser homes cis, 2 van ser dones cis i cap persona trans. I el 2024 ens trobem a data d'ahir amb 9 homes cis, 2 dones cis i cap persona trans. Jo crec que és important la fotografia perquè torna a tenir gènere. Aquestes són les persones que estan privades de llibertat actualment. Aquesta és la gràfica. Com veieu, la línia de persones trans no existeix, però n'hi ha, i la de dones és molt relativa. Tot això per dir-vos que actualment hi ha 126 persones en PPS, en tota la globalitat, a data d'avui, però hi ha 15 persones d'aquestes 126 que són dones. Torna a haver una ràtio molt elevada quan parlem que hi ha 492 dones a presons catalanes actualment i hi ha 8.000 homes. Aleshores, crida l'atenció. Amb tot això, dir-vos que el programa Marc de Prevenció del Suïcidi del Departament de Justícia, ara Qualitat Democràtica, bla, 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 comença el 2019-2020, s'avança al PLAPRESC que comentava la Cristina, però el PLAPRESC és 2021-2025. Aleshores, sí que ens va preocupar en el seu moment què és el que passava a les presons catalanes amb el suïcidi. El PLAPRESC és com, si no ho coneixeu, és un pla interdepartamental on hi ha des de l'Departament de Territori fins nosaltres, passant per Salut, i són reunions en les que parlem o intentem esbrinar què és el que el fenomen del suïcidi s'aborda des de la mirada de l'administració. Llavors ens diuen moltes coses molt amablement i d'entre elles nosaltres hem adaptat algunes d'elles, que ve a col·lació també de l'estudi que ha presentat la Cristina, que hi ha moltes coses que també podríem anar a fer un cafè i rebatre en cap de la vida. Una d'elles, d'aquestes adaptacions, és el Pla de Benestar, el Programa de Benestar, que és un acord de govern que inicia el març de 2024. I un altre és el Programa WIC, que també és un acord de govern que s'inicia al setembre. De fet, s'ha iniciat fa poc. A més, afegim a l'actual Pla de Xoc entre Salut i Justícia i Qualitat Democràtica, perquè veiem que 11 morts a data d'octubre, és una dada preocupant. I desenvolupem dins de la decena mesura de xoc i a perspectiva de gènere inclosa en el programa Marc de Prevenció dels Suïcidis, que de fet és una estratègia que farem conjuntament amb el Centre d'Estudis Jurídics. Bé, el programa Benestar, com dèiem, comença, és el Departament de Justícia i Qualitat Democràtica, comença per un acord de govern desembre de 2023 i s'estableix l'1 de març de 2024. Són 9 equips, un per centre ordinari, amb 2 professionals de la psicologia i l'educació social. Aquí ja posem la perspectiva de gènere, ens va preocupar i de fet hi ha un equip de benestar al CP Dones, que tenim a la Carmen, la psicòloga, que està per aquí, i també un equip de professionals a CP Brianzú, que atén a dones i homes, que tenim a la Gemma per aquí en representació. I aquest equip de benestar amb dones sí que inclou l'atenció integral en el procés d'acollida i de l'ingrés. Parlar de la Cristina del procés d'acollida és superimportant. De fet, per altra banda, s'està treballant en el programa Marc d'Acollida perquè cada centre té un programa, però és veritat que no hi ha una base continuada que ha de ser per tothom igual i s'ha de treballar.
mirada del programa Mar d'Acollida que s'està elaborant té una perspectiva de gènere. I deia la Cristina, i ho deia, una dona entra per segona, que no és el mateix una dona que entra per primera vegada que una dona que entra per segona vegada, o una persona o una dona regressada. Vull dir, el pla d'acollida, el programa d'acollida d'ingrés, ha de contemplar encara més perspectiva de gènere de la que nosaltres pensem. També hi ha atenció a especial atenció a les dones i resta de persones que han rebut violències masclistes i sexuals. Parlem d'homes i de dones, perquè també han rebut els homes, i també hi ha una atenció. També les persones LGTBI han rebut. I, òbviament, i s'ha mencionat en tots els estudis, la necessitat d'abordar les violències masclistes amb dones com a víctimes. Després també treballem especial atenció i intervenció de l'atenció amb mares. Això ho fem acompanyats de l'equip de salut de dones i des de benestar, i col·laboració amb entitats expertes en l'atenció a dones. Ho ha dit la Cristina, ho diuen els estudis, és necessari, bueno, tenim aquí el Carles, és necessari la col·laboració amb les entitats, des de la primera persona, que també ho veurem. I la resta d'equips també treballen, la resta d'equips de benestar també treballen a la resta de centres, des de la coordinació amb equip d'ingressos, referents de gènere del centre, des de la instrucció 1-2019, entitats col·laboradores en atenció a persones trans com a CATI, entitats de tercer sector vinculades a prevenció dels suïcidis com DESAS, altres entitats que col·laboren amb la problemàtica del XEMSEX, vinculat també a una perspectiva de gènere, el treball sexual també, des d'una perspectiva de gènere, i tot això treballa en factors de risc i protecció vinculats al suïcidi i a les autolesions no suïcides, que tampoc he vist que es comentés gaire. El programa UIC, que és un programa que fem, és un acord de govern entre Justícia, Qualitat Democràtica i Salut, i la primera fase ha sigut a Puig de les Basses, amb homes, però la primera fase també contempla una unitat UIC a dones, a Brians-1. Torno a dir, i començo com al principi, dones, Brians-1, és arquitectònicament, no sé si ho ha estat, difícil de contenir una perspectiva de gènere adequada, però ho hem fet. Hem fet una UIC amb el recolzament de les direccions del centre i hem adequat aquestes situacions de vulnerabilitat de les dones que necessiten aquesta atenció que deia la Cristina en aquesta unitat. Són equips que treballen professionals de salut i justícia, tenim professionals de psicologia, psicologia clínica, educació social, dret, treball social, infermeria i teràpia ocupacional. A l'equip de Brians-1 Dones farà derivacions la resta d'unitats de dones, Mas Enric, Ponent i Puig, podran derivar a persones, a dones en situació de vulnerabilitat extrema, amb l'atenció especialitzada en característiques, interseccionalitat, que ho deia l'Aina abans, bàsic, si no s'entén la interseccionalitat no s'entendrà res tampoc, i es treballa el seu benestar, amb la compensació per tal de recuperar l'autonomia d'aquestes dones. I després l'equip UIC sí que té un procés d'acollida. En el pla funcional hi ha un procés d'acollida i d'ingrés adaptat a les característiques d'aquestes dones, on hi haurà un gestor únic on rebrà aquella dona, se li participarà de les seves necessitats i de les seves compliment i abordatge dels objectius. Sí que hi ha especial atenció a la dona amb mirades i perspectives de gènere actuals, com deien, també el feminisme indígena, tenim molta població de dones migrades que no entenen el feminisme d'aquí i s'ha de fer un respecte i entendre els feminismes d'altres llocs, i també col·laborant en entitats de tercer sector, com pot ser el Pla Nacional de Salut Mental i, òbviament, el Quality Rights, que és el pan nostre de cada dia, en què passa, que jo crec que la gent encara no sap ni què és, però és incloure la primera persona en salut mental, la dona en salut mental, ha d'entrar com a entitat a col·laborar amb la resta de dones que estan a presó. S'han callat. Va. Finalment, hi ha les guies de prevenció del suïcidi. Només farem referència a la guia de prevenció del suïcidi per familiars, perquè tampoc s'ha parlat gaire de les famílies que queden fora, de les dones que donen recolzament a les dones que estan dins, i aquesta guia sí que volia tenir aquesta mirada. Vol avisar la mare que té una situació de risc la seva filla que està dins, i aquestes guies van tenir la revisió de l'Observatori Català de la Justícia de Violència Masclista del CEFE, que és el que ens convida aquí avui. Accions, formació a les direccions per la comunicació de decessos per part de l'entitat d'ESAS, col·laboració en territori amb altres entitats, remuntant després del suïcidi de Figueres, suport al dol,
a Reus, a CPS, formació específica als professionals amb perspectiva de gènere, derivació supervivents externs amb postvenció a les famílies perquè puguin ser visitats per les entitats que tenen coneixement i són experts. Futures accions, hi ha un acord de col·laboració amb el grup Greta, que és expert en conductes autolesives no suïcides en dones i en joves, i una col·laboració amb entitats expertes perquè ens supervisin, perquè necessitem supervisió, com deia la Cristina. Finalment, reflexions, jo crec que queda pendent l'atenció al dol, no només en dones, no només en postvenció, alguna cosa passa amb el dol també dels homes, no ho treballen, ho acaba de dir la Cristina, la prevenció, el suïcidi en homes, el rol patriarcal, el mandat de gènere, la hipermasculinització, el binarisme, la planificació familiar, la maternitat, ha sortit, el període perinatal, les persones transgèneres i gèneres divergents, l'orientació sexual d'homes i dones, la perspectiva de gènere en persones migrades i la competència cultural i perspectiva de gènere dels professionals. No tots podem tenir i saber de tot, però ens hem de formar. Fins aquí. Gràcies, Jordi. Gràcies. I acabarem amb la ponència del Carles Alastuell. Bé, bona tarda. Moltes gràcies per convidar-nos. Nosaltres farem una aportació molt breu i molt humil, perquè en la mateixa direcció que la companya que representava Martí Lomà, hem començat a fer una experiència en centres penitenciaris, que és ser-hi i parlar directament amb les persones internes, oferint una mica el nostre propi testimoni amb una intenció molt pedagògica. No sé si entro jo a la... No sé si ho encertaré, ara sí. Sí. Bueno, us ensenyo un petit vídeo que portem, a més del testimoni de personal que fem, diguem-ne, a veure si l'arranco, sí, vinga, de persones que han perdut algú a causa del suïcidi i que expliquen en primera persona com és això. La verdad es que nunca me imaginé que mi madre muriese por suicidio, pero supongo que sería que es porque es incomprensible para mí, ¿no? Y una cosa incontrolable que dices, no puede ser que esto me suceda a mí, ¿no? Bueno, lo más impactante para mí fue que me cambió mucho la imagen que tenía de una persona que se suicidaba, ¿no? Porque para mí era alguien pues que no tenía nada en la vida, que no tenía trabajo, que no tenía familia, que realmente no tenía ningún sueño por el que seguir adelante, ¿no? Y es una cosa que pues que no entraba dentro de mis planes, de mis esquemas, que el instinto más primario de cualquier animal es la supervivencia, ¿no? Y cuando esto falla, pues es porque es un problema, ¿no? No es una cosa natural que suceda. Así que primero eso, que se paren, que tomen conciencia de lo que les sucede y que sean ellos mismos los que se den cuenta de lo que está pasando, ¿no? Porque tú lo sabes, en el fondo. Sabes cuando empiezas a portarte mal contigo mismo, quizá cuando empiezas a tener pensamientos autodestructivos o cuando a nivel de conductas también te empiezas a alejar de la gente, eso, dejas de comer, dejas de hacer tus cosas, ¿no? Quizá lo más complicado de esto es que es muy progresivo, ¿no? Y no te das cuenta. La gran suerte, ¿no? El milagro de encontrar una asociación de la Cecilia Borrás, la de SAS, que era específica, bueno, para el tema del suicidio concretamente, que me fue de mucha ayuda, pero muchísima. Hice un grupo de soporte con ellos que duró aproximadamente unos 10 meses y era todo con gente que había perdido también a alguien por suicidio. Diferentes pérdidas, en mi caso era la madre, en otros era el hijo, en otro el padre, el hermano, ¿no? Y para mí fue un paso hacia adelante muy definitivo, ¿no? Que te ayuda durante un periodo de tiempo pues a empezar a gestionar todo este proceso que es el duelo, ¿no? Que parece que sea interminable, pero bueno, poco a poco se con ayuda es más sencillo. Bé, com us dic, les intervencions que nosaltres fem són petites, són molt humils, no? Perquè anem als centres penitenciaris sempre que és possible. A vegades no ho és perquè, us explico una mica l'històric, nosaltres abans de pandèmia vam fer una experiència molt bonica a presó de joves, amb una petita dinàmica, una cosa una mica més preparada
amb l'equip psicopedagògic del centre perquè tenien, evidentment, la inquietud que tots hem explicat en aquesta taula, no?, de les conductes suïcides, molt especialment en els moments d'ingrés, no?, de les persones joves, no?, que contacten cruament, diguem-ne, amb un escenari i amb un espai tan poc humà com és un centre penitenciari. Jo, que no havia estat mai i que he començat a anar des de fa, doncs això, fa 5 anys aproximadament, us asseguro que el pes de l'edifici a mi m'impressiona ara encara moltíssim i visualitzes molt la dificultat de ser allà dintre, no?, diguem-ne, d'aquests espais tan poc agradables, que val a dir que s'assemblen molt als centres educatius en moltes ocasions, no?, espais buits, ciment, parets, portes, etc. Bé, nosaltres vam començar amb aquesta primera experiència, que sembla ser que a l'equip els hi va agradar molt, i arran d'això ens van proposar un projecte molt més gran que no vam poder encaixar en aquell moment pels temes de pandèmia, etc., i perquè francament ens va espantar, no?, perquè ens van fer la proposta de que anéssim a tots els centres penitenciaris de Catalunya, no? Això, per les dimensions de la nostra entitat i per la pròpia possibilitat dels desplaçaments, etc., com sabeu, no és només arribar al centre, sinó accedir-hi. Això demana d'una gestió del temps brutal, no?, i que pels recursos de la nostra entitat, les persones que estem més preparades en aquest tipus d'atenció, que treballem, que tenim altres dedicacions i que fem aquesta part de manera voluntària, ens serà molt difícil. Però en qualsevol cas, ara fa 2 anys i mig vam intentar desplegar-nos en tot el territori presencialment sempre que fos possible o via online, que encara és un repte més gran, diguem-ne, en centres penitenciaris perquè les infraestructures a vegades de connectivitat són molt justetes, són molt deficients i la regulació del temps és molt complicada, diguem-ne, perquè has de gestionar l'accés dels interns, la connectivitat, etc. Bé, en totes aquestes circumstàncies hem pogut fer aquesta presència que és molt puntual, vull aclarir-ho, diguem-ne, a mi m'han aclaparat molt els estudis que heu fet i tal, us felicito perquè realment és un col·lectiu que necessita d'aquestes reflexions tan ambicioses, no?, perquè efectivament les xifres són molt preocupants, no? Però en qualsevol cas, dintre d'aquesta experiència, que és una mica facilitar que el treball dels equips de suport psicològic i pedagògic dels centres tinguin una possibilitat de finestra, primer, de visibilització de conductes o de manifestacions que a vegades amb els professionals dels centres no són tan fàcils i que en canvi amb una persona de fora es fan més fàcils. Aquesta és una descoberta que a vegades ens impressiona a nosaltres mateixos, no? Perquè tu vas, expliques una mica el teu cas, a mi em va passar això, vaig perdre el meu nebot, etc, etc, amb 19 anys, etc, etc, expliques la història personal de, normalment mirem que sigui una parella de persones de la nostra entitat, una persona femenina i una persona masculina, diguem-ne, per facilitar la identificació i l'encaix, diguem-ne, de les històries. I normalment en els grups d'homes, que són molt més nombrosos habitualment, és més difícil durant la xerrada que hi hagi participació, però en l'off de la trobada, diguem-ne, quan marxen la gent, doncs sí que se'ns acosten molts interns i ens expliquen una mica les seves històries de manera molt més íntima perquè els hi costa molt fer aquest tipus de manifestació amb un col·lectiu perquè, com sabeu, les vulnerabilitats són molt perilloses de manifestar que ets vulnerable en aquest tipus d'espais tan dificultosos i tan agressius, diguem-ne, amb els propis interns, no? En el cas de les dones, en canvi, primer, normalment són grups molt més petits, són grups molt més reduïts, diguem-ne, en el que la manifestació de les situacions personals és molt més fluida, no? La gent, bueno, ja ho sabem, que les dones els és molt més fàcil parlar de la part emocional i obrir-se, no? I per tant, és més fàcil, és més fluida
aquesta comunicació i pel que sabem en el retorn dels equips té una major adherència, no? Allò que parlàveu algunes companyes del vincle, no? D'aquest element cabdal per treballar les parts emocionals, les parts ferides de les persones, no només de la gent interna, eh? Això és una obvietat, eh? Però el vincle és indispensable. Si s'estableix aquest vincle, una bona part de la feina s'ha avançat. En el nostre cas, el fet de ser persones que expliques a mi això m'ha passat, no? Normalment facilita dues coses. D'una banda, que la gent expliqui les històries de fora dels seus traumes o les seves tragèdies familiars o personal, no? Que a vegades és la primera vegada que normalment les persones que formen part de l'equip miren de ser. I per tant, algunes ens venen i ens diuen, ostres, això, aquesta persona no ens ho havia dit mai, no ens havia explicat d'aquests abans, no? D'aquestes històries passades en la seva vida, no? I per tant, és un element que valoren molt. Però també apareix un tema que aquí s'ha mencionat i que vull destacar perquè crec que és un element que s'ha de redimensionar, no? Sobretot amb homes. El tema de les autolesions és un tema que apareix de manera recurrent i que en el cas de molts interns ens parlen de la dificultat de la gestió de la nit i de les atencions que es produeixen a la nit quan hi ha demandes d'ajuda. Recordo un cas molt significatiu per mi, no? d'un pres veterà, un pres d'aquests que són de tutela, diguem-ne, que han fet tot un tipus de treball, diguem-ne, per acompanyar altres interns, no? Que ens deia això, no? Piquem el timbre, demanem ajuda i moltes vegades no volen venir. Evidentment, aquest no volen venir estava absolutament connotat, jo no ho sé, no? Si després les persones que treballen a la nit van o no van, però recordo una de les sessions amb un públic més nombrós que el tema aquest pràcticament va generar un aixecament popular, diguem-ne, en relació a les atencions que rebien a les nits, no? Crec que era Lledoners, si no recordo malament. Bé, ja no m'extenc més jo, perquè crec que ha sigut una jornada molt llarga amb molta informació que s'ha de processar. Per nosaltres, diguem-ne, el fet de personar-nos en els centres penitenciaris, que és un dels col·lectius amb un risc més elevat de conductes suïcides i de conductes autolesives, que com sabeu, encara que no totes són conductes suïcida, són un camí de detecció i de diagnòstic que en el cas dels col·lectius amb situacions de privació de llibertat ens estan informant clarament de problemàtiques. ¿Vale? Doncs ha estat una experiència intensíssima de la que surt profundament remogut a nivell personal, diguem-ne. Mira que hem escoltat històries de moltes persones perquè hem atès a milers de persones a la nostra entitat, però realment les històries que ens expliquen la gent dels centres penitenciaris són intensíssimes, diguem-ne, no? En qualsevol cas, això, creiem que aquest tipus d'associació entre els professionals que estan dintre i que per tant poden pulsar amb molta més claredat les problemàtiques que nosaltres en aquests moments d'intervenció ens és molt difícil i que ho fas molt de pell a pell, la veritat és aquesta, no? Que hi ha aquesta proximitat a vegades cara a cara perquè no hi ha cap tipus de distància amb les nostres intervencions, diguem-ne, doncs ho valorem molt i creiem que és un dels camins que s'ha de freqüentar. M'ha encantat l'experiència que explicava la companya de Martí Lomà, no? Perquè crec que l'entrenament en les emocions forma part de la clau d'aquesta dificultat de treball amb aquest tipus de població. Crec que és fonamental i crec que aquest tipus de pràctiques s'haurien d'extendre molt més. I ja està, moltes gràcies. Gràcies a tots i em sembla que comptem amb 10 minuts per un torn obert de paraules o de preguntes que vulgueu fer.
Hola, buenos días. Era una pregunta, a ver si me podía aclarar, Cristina. Cuando hablaba de las escalas generalistas que no tenían mucha validez y demás, ¿a qué hacías referencia? Hey. ¿A qué escalas hacía referencia? Sí. Pues aquí ahora mismo no me acuerdo, o sea, creo que, no sé si hay alguna profesional del equipo de salud mental. Ah, no, el tinc obert, crec, però potser no m'he enfocat. Que doncs són escales que són les mateixes que s'utilitzen amb la població general. Són escales per avaluar el risc del suïcidi que donen uns indicadors i no són escales dissenyades específicament per valorar els factors de risc de la conducta suïcida que es donen en certs perfils de població, diguéssim. No sé si m'estic explicant molt bé. Són les mateixes escales que te podrien aplicar al centre de salut, diguéssim. I per què crees que no són tan útils en el centre penitenciari? No és que jo crega, jo no soc especialista en això, jo soc investigadora. Les evidències científiques ho han posat de manifest, no hi ha més. Són dades, són estudis que han demostrat la seva variabilitat comparat amb altres tipus d'escales més que analitzen els... no tenen escàs poder de detecció i moltes persones que han estat avaluades a través d'aquestes escales després han protagonitzat incidents. Aleshores, evidència que no han sigut capaços de fer aquesta detecció. Són estudis a nivell estadístic, no és una cosa que sigui la meva opinió. Gràcies. Hola, bones. Cristina, que has fet una... exposició molt extensa i amb moltes dades que estan molt bé, però hi ha hagut alguna que m'ha quedat, que m'ha generat... Això que em dic Jaume, soc referent clínic de Quatre Camins, Ovas i Barràs, sobre el tema de com contactar amb el 061, no? Per part dels presos, que ho has comentat en algun moment. Què? Perdona, pots tornar a repetir? Sí. Amb el 061. Amb aquests telèfons que els presos allà dins en principi no poden contactar de forma externa, no? I també tenim com nosaltres, com a salut mental, l'equip de salut mental, estem molt més dotats que a la comunitària en aquest sentit i tenim un servei d'urgències bastant bo, crec. Llavors, una mica, com has arribat a això o com t'ho planteges? Val. Jo la majoria de coses que vull, per a començar, no són coses que arribo jo soles, és un equip de recerca, val? I en realitat, o sigui, totes les coses que nosaltres diguem no són opinions personals. Nosaltres el que hem fet és analitzar les recomanacions internacionals, el que es fa en altres llocs i que han estat identificades com a bones pràctiques. I aleshores, el que hem trobat en evidència, no, és que tot i que, l'atenció terapèutica, diguéssim, no és automàtica a la presó. Sí, tu tens un moment de crisi, però tu no tens aquí una teràpia d'algú que t'hi pugui escoltar. O sigui, els professionals, aquí mateix ho han dit, moltes dones amb problemes de salut mental greus que ni tan sols estan en seguiment psicològic. Tu imagina't quan el meu malestar s'ha creat simplement perquè m'acaben de trucar i m'estan dient que potser no sé, li ha passat alguna cosa a la meva parella, alguna cosa que moltes vegades aquestes persones entren en crisi o a la meva mare li ha passat no sé qui. Doncs potser, si tu tens, potser moltes vegades les persones que treballen en aquests serveis d'emergències potser no són especialista clínic que conega tota aquesta patologia, però sí que et dona una primera orientació, sí que et permet el moment de parlar, i que aquestes coses, el que també nosaltres veiem, ens dona la impressió, és que moltes vegades hem de tenir en compte que el que una persona, hi ha els professionals de salut mental, però jo la majoria de persones preses que com a Sirecovi acompanyem, la majoria d'elles estan en seguiment psiquiàtric, però no tenen un professional de salut mental extern que vingui a acompanyar-los. Òbviament, hi ha el treball que poden fer els psicòlegs de tractament, però aquells psicòlegs, el que tu li digues a aquell professional, anirà en detriment o no i serà utilitzat per fer una valoració, per valorar si sortiràs de permís o no sortiràs de permís. Aleshores, les persones no diuen tot. Això és el que m'expliquen, no? Ja, però en aquest sentit, perdona. Perdona, no, tranquil. Nosaltres tenim una dotació de 1,5 psiquiatres cada 1.000 interns. Vull dir, en la població general, crec que, si no m'equivoco, són 10 psiquiatres cada 100.000. També comptant 1,5 psicòleg clínic. El tema de salut mental, sobretot els trastorns mentals més severs, estan, crec, si no m'equivoco, tots detectats i tots en seguiment. De fet, a nivell de PCI i PCP, també. Vull dir que en aquest sentit, jo crec, i tinc companys que estan treballant a la comunitària, que estem molt més dotats i anem... El tema del 61 que comentàvem, som nosaltres mateixos, també som a l'equip d'atenció a nivell d'urgències i tenim un hospital psiquiàtric justament a Brianço amb 10 places d'aguts
i que s'encarrega d'atendre de forma urgent a tota la població de penitenciària de Catalunya, en casos de crisi, com tu dius. Sí, però població psiquiàtrica. Jo puc tenir una crisi que em porta a suïcidar-me i no tinc un trastorn psiquiàtric. Població penitenciària, Sí, però que és una, la UHPP no és un lloc per on es porten la gent que està en un estat agust i té malaltia mental. No m'emporten perquè jo estic en una crisi personal, que em porta, i d'altra manera, perdona, que et contesti per anar contestant. Quantes persones coneixes? Jo conec a moltes persones que van a teràpia a l'exterior de les presons. No conec a cap que vagi a teràpia a la pública. No sé, dic jo, vull dir, tu quan estàs a l'exterior te busques un psicòleg, no? Bueno, i el pagues, però tu quan estàs a presó no pots fer això. De fet, bueno, no? Hi ha diverses coses. Per un costat, bueno, la UHPP atén a qualsevol persona en crisi, independentment de si tingui patologia mental diagnosticada o no, vull dir, en qualsevol situació de crisi, d'intent autolític greu, s'atén a la, bueno, es deriva a la UHPP. Això per un costat. D'altra banda, el seguiment en salut mental dins dels centres penitenciaris, jo mateix, tenint en compte que estic sobresaturat, estic donant, com de normal, una visita que al mes. Fora és una visita cada 3 mesos a nivell de psiquiatria. A nivell de psicologia s'està tenint molts pacients de forma setmanal, amb una atenció superintensiva, molt, en comparació a fora. Vull dir que... Però és que em torno a reiterar, és que sembla que m'estem qüestionant, o sigui, això és una recerca científica, el que jo dic no és la meva opinió personal, digues-li al mecanisme català de prevenció de tortura, digues-li al mecanisme nacional de prevenció de tortura i al CPT del Consell d'Europa, que han evidenciat aquestes situacions. Ja, Cristina, però el que jo vull transmetre simplement, i acabo aquí, no és res personal ni molt menys. No, ja ho entenc, no? És un debat, no? Que a vegades els estudis científics xoquen amb una mica la realitat i és una mica el que et vull transmetre també la nostra realitat. Que en aquests punts, perquè que no estic dient, està superbé, super, vull dir, sí, és que hi ha moltíssima informació, però hi ha alguns punts que sí que xoquen una mica amb la realitat que nosaltres ens trobem i una mica també per comentar-t'ho i de cara que, jo què sé. No, i que està bé, però de totes maneres te recomanaria que primer llegir la recerca, perquè clar, he presentat 300 pàgines en 10 minuts o 20 minuts, aleshores, clar, tot està molt fonamentat, no? Aleshores, si després et convida que ens puguis escriure qualsevol dubte, que puguem seguir parlant i que puguem seguir fent junts, i òbviament, saps? Hi ha moltes coses que es fan bé i tampoc m'ha donat temps de remarcar-les, no? O de recollir-les, òbviament, no? Merci. Una reflexió i una pregunta, no? Pels que portem molts anys, gràcies Aina per posar en valor la gent que fa 30 anys ja estàvem amb dones i a nivell de l'administració quasi ningú recorda que hi havia dones, no? Hi havíem de lluitar. I en aquests 3 estudis heu posat nom i dades i evidència i bueno, és molt d'agrair perquè aquesta terra, no, per cultivar que tenim, doncs ens obre moltes portes. El que passa que jo trobo faltar, i potser ja està pensat, no? 2 coses volia preguntar, no sé si entre Cristina i Jordi, és, primer de tot, em fa por la duplicitat, no? Ara estem tots en marxa, no? Amb el tema de les dones, a drogodependències, a salut mental, no? La duplicitat, la coordinació, els vincles, i després, per una banda, si algú pot contestar, no? Que sobretot tenir cura amb aquesta duplicitat que jo he vist, no? Moltes vegades en les dones en el centre penitenciari, amb ganes d'ajuda, però amb duplicitat, no? Potser un professional de salut mental l'està seguint, no? I comença a intervenir algú d'una associació amb tota la més bona intenció, no? I amb ganes. I després posar més en valor i ajudar i treballar més en equip amb els equips de vigilància, que en parlem poc. Els que estem tant a nivell sanitari, els EAPs, com els equips de vigilància, els que estem 24/7, els que estem treballant la Guàrdia de Nadal, etcètera, no? Perquè potser ha vingut el psicòleg el dimarts, però el dia de Tots Sants només hi ha una infermera i el cap de serveis, i a lo millor els funcionaris que estan en l'acollida dels ingressos no estan prou formats, no? M'agradaria posar en valor la feina del personal de vigilància i incloure'ls, no? I volia preguntar si tenim en marxa les ganes d'incloure a totes les persones, no? I que segur que sí, no? Però ara que tenim tanta evidència i tant aquests 3 estudis, no? De plasmar-ho, no? I de,
i de tenir-los en compte. No? No sé si hi ha algun programa específic o ganes segur que n'hi ha, però volia escoltar-vos en aquests dos sentits, en la duplicitat, perquè tots estem en marxa, i en el personal de vigilància o els que estem allà en dies, que són molt poquets. Jo crec que jo desescalaré. Vull dir, si agafes la guia de prevenció de suïcidis de l'OMS, et dirà que el treball, la primera funció bàsica és la coordinació i després la mirada intersectorial. Creu-me que això costa molt d'entendre. Anem uns per aquí, uns per allà, fins que passa el que passa, que són 11 morts, i ens obliga a seure. Tot i això, hi ha un programa marc de prevenció de suïcidis del 2019 que ja parla d'aquesta necessitat de coordinació i que inclou el d'interior. Que passa que jo crec que moltes vegades ens oblidem de lo negro sobre el blanco, queda molt bé, però després, jo ho sento molt, parlo molt clar, vull dir, hi ha molt ego moltes vegades, hi ha molta necessitat de no funcionar de manera coordinada i en coses com el servei públic és bàsic. Aleshores, si malauradament 11 morts per suïcidi ha permès posar en marxa allò que no es feia del programa Marc de Prevenció de Suïcidis i posar en marxa un pla de xoc perquè seiem, parlem i treballem de manera conjunta, pues, bienvenido sea, i em costa l'ànima dir-ho, però és així. Aquesta mirada inclou interior i el pla de xoc inclou interior i és bàsic, són 24 hores que estan allà. Entenc el Jaume que diu, i vosaltres, que esteu 24 hores allà, òbviament, si és perfecte, però el que funcionaria interior i la funcionària d'interior és la que coneix la realitat. I la segona pregunta m'he perdut ja. Professionals diferents, no? Aquest risc de duplicitat, que segur que heu tingut en compte, no? Però, bueno. Jo crec que torno al que diu l'OMS, vull dir, la guia de prevenció del suïcidi, en quant al suïcidi et parlo, que és la taula que demana màxima coordinació. Vull dir, òbviament, una psicòloga clínica, una psiquiatra s'hi haurà de medicar, depèn de l'agudització del risc de la persona, la resta de professionals quedarà de moment a banda, però hi havia una jornada fa 2 anys a la Facultat de Psicologia de la UNED molt interessant de la prevenció del suïcidi i un psiquiatre deia, jo no quiero más psiquiatras, quiero una treballadora social. Aleshores, quan entrarà la treballadora social? Quan aquesta agudització, aquesta gravetat, quan es comenci a treballar amb altres necessitats, perquè si la persona no té habitatge, per molt que la mediqui, no aconseguiré res. I el treballador social, la treballadora social, ara està a justícia. Vull dir, és una màxima la coordinació. És d'obligado cumplimiento, crec.